Bé, bon dia. Moltes gràcies a tothom per assistir. Moltes gràcies també a Acció per organitzar aquestes jornades. Què és la Mútua de Terrassa? La Mútua de Terrassa és una empresa fundada l'any 1900, per tant tenim 116 anys de vida. Ja som una mica grans ja. Va néixer com una empresa que era una mútua d'accidents de treball. Val? El seu objectiu? Pal·liar conseqüències dels accidents doncs, de treball amb un subsidi econòmic, amb una rehabilitació, readaptació laboral, prestació sanitària... D'aquesta empresa que va néixer l'any 1900 per l'empresariat de Terrassa, a Terrassa, com tots sabeu, hi havia una gran tradició textil, doncs les empreses textils de Terrassa van crear la Mútua. Avui, què tenim? Una empresa on hi ha més de 3.000 professionals, el 80% són dones i el 20% són homes, la branca sanitària tira més cap al cantó femení que al masculí, i els recursos que tenim són un 85% són públics i un 15% privats, això el conjunt del grup. Val? Què ha passat? Hem deixat de ser una mútua, hem deixat de ser, no, a part de ser una mútua d'accidents de treball, som altres coses. Tenim diferents branques de negoci, d'assistència sanitària, tenim un hospital universitari i uns centres d'atenció primària propis. Tenim assistència sociosanitària, tot el que seria residències, tenim una Fundació Vallparadís que tenim la nostra pròpia residència i gestionem residències a tercers. Tenim una companyia d'assegurances. El que parlarem avui, la bugaderia industrial i l'esterilització, que és Axioma, juntament amb la logística sanitària. Tenim una empresa d'informàtica, una fundació per la recerca i desenvolupament, tenim un laboratori d'anàlisis clínics conjuntament amb l'Hospital de Terrassa, amb el Consorci Sanitari de Terrassa, i llavors fem accions de consultoria a tercers, el que seria l'àmbit català i també a l'àmbit espanyol i europeu. Per tant, l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa avui en dia és un referent en la sanitat. Sí que som un referent local, perquè estem ubicats a Terrassa i tenim molta influència en el que seria l'àrea del Vallès, però som un referent també a nivell de Catalunya. Axioma. Axioma és una empresa de la Mútua de Terrassa que està especialitzada en implantar solucions i serveis de suport sanitari, val? A clients majoritàriament de l'àmbit de la salut. No tots ho són i és important que no tots ho siguin, perquè normalment els clients que no són de l'àmbit de la salut ens donen una altra visió en el sistema, perquè el sistema sanitari és molt tancat. Llavors hem d'intentar, nosaltres, crec que això el gerent de l'empresa, Ramon Sant Climent, ho va fer molt bé, va dir sí que hem de treballar per la sanitat perquè som actors del sistema, però hem de poder-nos obrir a altres mercats. Per què hi som? Doncs molt fàcil, la Mútua és un hospital que està al centre de Terrassa, ben bé al mig del Rovell de l'Ou. Què passava? Vora l'any 2003 l'hospital va començar a quedar petit. Hi havia dues opcions, agafar l'hospital i treure'l del centre i portar-lo a les afores i fer un superhospital, o treure tot el que no és assistencial, el que no és nuclear, i portar-ho fora de l'hospital. És a dir, i de tal manera que quedava un hospital on hi havia espais per fer quiròfans, per fer noves consultes externes, per tenir més urgències, perquè realment a l'hospital el que hi ha d'haver-hi són metges, infermeres, el personal de manteniment, perquè tot funcioni, i els malalts. La resta, sobrem. Vale? Per tant, vam crear una empresa fora que hi havia una sèrie de serveis. On estem? Estem a Viladecavalls. Hem creat el Parc Logístic de Salut, que és un edifici únic a Espanya, n'hi ha algun a Europa, i el concepte d'aquest parc ja era un concepte que quan es va muntar ja va ser mediambientalment sostenible, entre altres coses, però era un concepte que va sobtar molt a la sanitat catalana, de dir com ets capaç de treure serveis que per un hospital són essencials. I una mica la filosofia és, no passa res, els traiem fora de l'hospital sempre i quan qui ha d'utilitzar aquest servei el tingui a punt d'ús quan toca. Una mica la filosofia és aquesta. Què tenim en aquest parc logístic de salut? És un espai de 18.000 metres quadrats, amb 9.000 metres quadrats més de possible creixement. I tenim un laboratori d'anàlisis, que la gent pregunta, i no hi ha un laboratori a l'hospital? Sí, però petit. Lo just i necessari per fer urgències. La resta, fora. L'arxiu d'històries clíniques. Una esterilització. Hi ha d'haver una esterilització dintre l'hospital, també, petita. La resta, fora. Si hi ha una bona programació quirúrgica, es pot treure tot de l'hospital. Convé tenir quiròfans, més quiròfans, que no pas una central d'esterilització molt gran.
Tenim totes les compres del grup Mútua en aquest parc logístic. Tenim el magatzem de producte sanitari, no medicament, en el parc, que el servim a punt d'ús cada dia. Tenim la bugaderia sanitària que treballa per la Mútua i treballem per a altres clients. I dintre de l'esterilització hi ha el producte que és el que avui presentem, que és l'Esteripac, que són paquets de cobertura quirúrgica reutilitzables. Per tant, una miqueta us explico. Tenim la bugaderia, és una bugaderia normal i corrent, gran, processem uns 25.000 quilos de roba cada dia d'hospitals. 25.000 quilos són molts quilos, però bueno, podríem fer bastants més, és a dir, tenim potencial per créixer encara. No? I a més, el que possiblement ens diferencia és que intentem donar un servei extra, intentem que el client no s'hagi de preocupar de res. Des de comprar-li la roba, fins a reparar aquesta roba, fins a repartir-la a les plantes. Nosaltres, els sectors del sistema, no ens costa i entenem com funciona un hospital. Llavors això és bo. Dispensem automàticament uniformes, en fi. L'esterilització. Esterilitzem i reprocessem tot aquell material, producte sanitari, útils sanitaris, a alta i baixa temperatura. Un d'aquest material, producte sanitari, és la cobertura quirúrgica, d'acord? Que és l'Esteripac, que ha de complir una normativa. I construïm i gestionem centrals d'esterilització, és a dir, el model que nosaltres apliquem a casa nostra l'hem replicat a tercers. Tenim la logística, com us comentava, un magatzem on servim cada dia punt d'ús monodosis, és a dir, volem 4 xeringues per la planta 4, doncs 4 xeringues per la planta 4. No convé, si n'han necessiten 4, amb que en tinguin 6 n'hi ha prou. 4 i una mica més per si hi ha alguna urgència. No cal tenir un superestoc. D'aquesta manera tenim, hem rebaixat molt els costos hospitalaris i guanyem molt espai. Aquí ve el tema mèdic, que jo no controlo tant, però us he d'explicar, per entendre el per què hem hagut d'arribar on hem arribat, no? Que és el tema de l'asèpsia. L'asèpsia no deixa de ser unes tècniques per intentar impedir que un microorganisme arribi a un medi, val? I per tant infecti algú. Per tant, són els conjunt de procediments que impedeixen l'arribada de microorganismes patògens a un medi. És veritat que s'han fet avanços en les tècniques quirúrgiques, també en l'esterilització i en els models de pràctica de dintre d'un quiròfan per intentar minimitzar aquestes infeccions. No? Per tant, s'ha fet una millora durant l'acte quirúrgic d'aquesta asèpsia. Fins que s'ha arribat a establir una relació entre medi ambient, agent i hoste. És a dir, és molt important que la sala on s'opera, és a dir, el quiròfan, estigui en unes bones condicions, que el personal que hi treballa ho faci correctament i que el malalt estigui aïllat. Què passava fa molts anys? Doncs que quan algú entrava anava al metge o entrava al quiròfan i s'infectava, deia que era perquè estava maleït. Hi havia esperits, dimonis, qui fos, que maleïa aquesta persona. No? Realment el que ja hi havia era una infecció. Què s'ha vist? Que un bon teixit barrera, és a dir, una bona cobertura quirúrgica, evita que aquestes infeccions vagin a més. No només vagin a més, sinó que inclús les redueix. I a més, s'ha vist que una cobertura quirúrgica que compleix amb una normativa, que ara us explicarem, fa que les partícules en suspensió disminueixin molt. De tal manera que tota partícula en suspensió que hi ha dintre d'una sala quirúrgica pot ser un possible foc d'infecció pel possible malalt que hi ha amb una ferida oberta. Què passa quan hi ha una infecció? Primer de tot, tenim un problema, que és que alguna cosa no hem fet bé. Aquesta infecció pot arribar a causar la mort del pacient. En el pitjor dels casos causa la mort, en el millor dels casos li passa una agonia innecessària. I a més per l'hospital això té un cost bestial. Estem parlant d'una infecció d'una pròtesi de cadera. A tu t'operen avui, a algú de vostès els operen avui, i igual d'aquí 3 anys apareix la infecció. Per tant, s'ha de treballar molt bé, perquè això és com, és molt, ho tens latent fins que un dia, pum, surt. I quan surt, tornem a obrir, i això és uns costos brutals. Per tant, s'han establert mesures. Les bones pràctiques, quines són? Ventilar bé, netejar, desinfectar, fer controls microbiològics, fer una bona esterilització de l'instrumental i de la cobertura quirúrgica, tenir una asèpsia, és a dir, tenir uns protocols i uns procediments dintre de les sales quirúrgiques que siguin els adequats, i
s'ha vist que tenir una bona roba de quiròfan també ajuda a fer que aquesta asèpsia sigui millor. Per tant, des de sempre hem tingut roba quirúrgica. Fa molts anys, però hi havia un davantal. Ningú portava gorro, ni mascareta, ni res de res. Avui, què tenim? Doncs tenim que un cirurgià, el personal que l'ajuda i el personal que volta pels quiròfans han de portar mascareta, barret, un polaines, que són com paucs, els guants, el pijama i bates i la roba de quiròfan estèrils. De tal manera que s'aconsegueix tenir un camp totalment aïllat del pacient. Tenim una barrera de transmissió. Fins la meitat, bueno, fins als anys 2000, a principis del 2000, finals dels 1998, por ahí, feia servir el cotó com a cobertura quirúrgica. Què passa? El cotó és una fibra molt curta, llavors es havia de, per fer un fil de cotó, tu necessites anar teixint molts trossos, és a dir, has d'anar enrotllant i aconsegueixes fer el fil. De tal manera que aquí teniu una fotografia de microscopi de com és un teixit de cotó. És un teixit que desprèn molta partícula i a més deixa passar tant els líquids com els microorganismes. Val? Per tant, no fa de barrera. Per tant, tu hi pots anar molt ben vestit, que al final no tens cap barrera envers el que opera i el que està malalt a la taula quirúrgica. Això la gent que hi entén se n'adona i diu, hem de fer una normativa. L'any 2003 surt la primera part de la 1.13.7.9.5, el 2005 surt la segona part i el 2007 la tercera, i a més el 2009 surt el Real Decret 1591 que harmonitza aquesta norma i la passa a fer d'obligat compliment. Per tant, aquestes normes obliguen a les nostres institucions a garantir un tractament asèptic del pacient, vale? I el que intenten és millorar encara més l'acte quirúrgic. I cal recordar que els professionals i els centres que operen o que sanitaris són els responsables de les obligacions de complir amb les normatives i amb les exigències. Això ho diu les notes tècniques de l'Agència Espanyola del Medicament. Aquesta norma harmonitzada, que és d'obligat compliment amb el Real Decret 1591, tracta la cobertura com a un producte sanitari. Val? Per tant, un producte sanitari és qualsevol instrument, dispositiu, equip, programa informàtic, material o un altre article utilitzat sol o combinat amb finalitats específiques de diagnòstic, control, supervisió, tractament o alleujament i prevenció. La cobertura quirúrgica no cura, però prevent de que hi hagi una possible infecció a dintre d'un bloc quirúrgic. Aquí explico una mica com ha passat a ser. Això és una foto de... per fer la foto, bàsicament, perquè és com passes a tenir una normativa que és una recomanació, s'harmonitza i passa a ser d'obligat compliment. No? Llavors, què ens trobem? Que els centres sanitaris han d'adoptar mesures per complir aquesta norma. Vale? Per evitar la transmissió d'agents infecciosos entre els pacients i l'equip quirúrgic. A banda d'aquesta normativa, ja ho veureu, que hi ha un apartat també que fa referència a tot el tema del linting, és a dir, de l'emissió de partícules. No? Per tant, fa referència també a la ISO 14644, que és regulació de sales netes, regulació d'aire de sales netes. Una sala blanca, una sala neta, pot ser ISO 9, ISO 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, en funció del tipus del tamany de partícula i la quantitat de partícules que hi hagi. Val? Doncs, també regula això, és a dir, aquesta normativa diu que hem d'intentar no emetre partícules, no emetre més partícules de les necessàries a dintre d'una sala quirúrgica, amb la qual passem a tenir, ara ja hi ha quiròfans, pràcticament amb flux laminar. Què diu la normativa? La normativa té tres camps diferenciats, el que siguin els camps quirúrgics, que és el que el malalt porta a sobre, les bates quirúrgiques, que és el que el cirurgià porta, i el pijama, que també el porta el cirurgià, sobre hi porta la bata, i el pijama el porta el personal que volta pel quiròfan. Que la gent diu, bueno, però aquest personal no està operant, no està operant, però es passeja, i només de passejar emet partícula. Per tant, què diu dels camps quirúrgics? Que necessitem tenir una major exigència a la penetració dels líquids,
Per tant, ha de ser impermeable. Resistència a la penetració microbiana. No hi pot passar cap microorganisme. No pot emetre pelussa, el que es comentava del linting. Ha de ser resistent a la ruptura i la tensió. L'àrea crítica ha de ser absorbent, però a la vegada impermeable, és a dir, hem d'aconseguir que absorbeixi líquids, però no passin d'un cantó a l'altre. I que hagi d'anar fixat amb adhesiu, perquè abans anava fixat amb pinceria o inclús hi havia gent que grapava. Aquí veieu una foto del que demana la normativa, un pilot de coses, molt complicat de fer, partint de la base de que hi havia un cotó sobre la taula. No? Les bates el mateix, resistència a penetració microbiana en moll, absència de partícules en suspensió, resistència a la penetració de líquids, resistència a la ruptura i resistència a la tensió. Si us fixeu, aquí no hi ha la part crítica. I amb els pijames, resistència a la penetració microbiana en sec. Per què? Perquè el pijama és el que us deia, el que hi ha voltant, no està fent acte quirúrgic. Absència de partícules en suspensió, resistència a la ruptura i la tensió, i el pijama d'aire net està dissenyat per reduir la contaminació de l'aire, no per fer de barrera. Què passa? Això surt aquesta normativa i la indústria tèxtil reacciona bé i surten al mercat. De fet, surt al mercat els d'un sol ús, els rebutjables, i no hi havia cap alternativa reutilitzable que no fos el cotó. El d'un sol ús compleix perfectament amb la normativa, el que passa que és una gestió finalista. Quan es fa servir, s'acaba, es llença i un altre de nou. Què ens passa això? A nosaltres, com a axioma a la bugaderia i l'esterilització, això ens suposa una gran amenaça. Perquè nosaltres el 20% de la nostra producció era cotó verd. Clar, automàticament veiem que això tard o d'hora el anirem perdent. Al perdre aquest cotó vol dir que s'obren llocs de treball, vol dir que l'empresa pot estar en risc i vol dir que si volem suplir aquest cotó, a més la central d'esterilització en aquell moment estava en pleno auge, per tant era perdre pràcticament el 50% de la producció esterilització, perquè esterilització, a part de fer la cobertura, fèiem l'instrumental, amb el qual havíem muntat al parc, un superparc, i dèiem, ostres, igual anem perdent producció, amb el qual no ens interessava perdre. El que vam fer? Vam passar de tenir una amenaça a intentar trobar una oportunitat, i vam dissenyar, juntament amb una empresa de Barcelona, paquets quirúrgics reutilitzables que complissin amb aquesta norma. I a més, el ser de Barcelona, doncs, de proximitat. No? I hem, una mica l'objectiu ha sigut, hem tret aquest cotó, o aquest cotó ha anat caient pel seu propi pes, i hem anat substituint el que trèiem del cotó per aquest tipus de cobertura. Com ho hem fet? Amb una cobertura de polièster. És el cotó, us he dit que eren fils petits, es anaven ajuntant, el polièster és un fil continu llarg. Que per aconseguir que no passi líquids, per aconseguir que no passin microorganismes, que tingui una resistència determinada, el que l'empresa, en aquest cas Sedatex, va haver de fer és crear un fil, o sigui, crear un teixit amb molts filaments, val? De tal manera fer-lo molt tupit, però a la vegada que fos transpirable de dins cap a fora, perquè hi hagués un cert confort. El cotó, penseu que era molt confortable. Les solucions d'un sol ús no ho són tant, i aquesta no ho és tant com el cotó, però havíem d'intentar que fos més confortable que el d'un sol ús a poder ser. Com veieu, aquí són quatre fotos d'una mica el que fem, no? És un teixit impermeable, molt manual, amb cinteria. Si us recordeu, la norma deia no podeu posar pinzets, heu d'encintar, el camp ha d'estar estanc però mitjançant adhesius. Aquí tenim un problema, que és que el cotó plegàvem automàticament i això, aquest tipus de peces, les hem de plegar manualment perquè hi ha un tractament i un control i ho servim al client. No? Per tant, en aquest moment, abans de tirar res endavant, vam dir, anem a veure què ens pot passar. Lògicament, en el mercat, com a tot arreu, i quan treus un producte nou o canvies un producte, tens amenaces i tens oportunitats. Amenaces.
Tenim una competència forta de l'un sol ús. L'un sol ús són empreses, normalment són empreses molt grans, val? Que a més ens, han portat, ens portaven temps d'avantatge, val? I per tant hi havia molt mercat agafat per aquestes empreses. Els preus de mercat que tenien no sabíem quins serien. Hi havia un preu de mercat però no sabíem si podia pujar, baixar, no sabíem on ens trobaríem. Hi ha uns canvis en l'entorn i en la manera de treballar. La norma t'exigeix unes coses diferents de com ho fèiem amb el cotó. L'IVA, ara no, però quan vam engegar l'IVA de la cobertura d'un sol ús era IVA reduït, era IVA sanitari i nosaltres es considerava servei, perquè no estem donant un producte, estem donant un servei, amb el qual nosaltres tenim un 21%, però tenim un diferencial d'un 10% de directe. Abans d'engegar tenim un 10% d'un diferencial. I no sabíem com reaccionaria el mercat quan hi poses un producte reutilitzable sobre la taula, no? Per altra banda, no hi havia ningú que fes cobertura reutilitzable, hi havia una obligació de complir la norma o ens moríem, en aquest aspecte, és a dir, havíem d'intentar-ho sí o sí. Hi ha una visió mediambiental a la societat que cada cop està més palesa i va més a l'alça, i això és un punt a favor, i una mica el que ens va fer tirar a la piscina va ser, bueno, doncs a fora ha anat bé, aquí hauria d'anar bé. A banda, a casa nostra, què teníem? Fortaleses i debilitats. Debilitats. Això volia dir que havíem de fer una alta inversió en teixit. És un teixit molt car que havíem de fer una inversió brutal per poder servir, perquè el teixit és nostre, no és de l'hospital. Són peces de roba totalment noves. El cotó eren quadrats, rectangles, amb forats al mig i prou. Això són peces específiques per a cada tipus d'intervenció. És molt artesanal. Tot s'ha de fer a mà. Es renta, s'asseca, però a partir d'aquí tot el següent procés és manual. És un material més pesat. Això pel quiròfan és un problema perquè necessiten que ergonòmicament sigui el més àgil possible. Clar, a la que tu fas un teixit tan tupit i que a més la normativa t'està dient que la part crítica necessites que absorbeixi però que no passi a l'altre cantó, això s'ha aconseguit posant una làmina de poliuretà pel mig. Però clar, tot això pesa. Llavors és un teixit pesat o més pesat del que ens agradaria. Necessitem tenir un estoc de roba elevat, per tant un immobilitzat de diners molt important. Com que funciona amb cinteria i apòsits, hem hagut d'adaptar-nos a treballar amb un nou fungible. Hem hagut de formar tot el personal, tant el que prepara el paquet com el que està operant, perquè ha hagut de canviar les tècniques d'operar, i a més hem hagut de fer traçabilitat informàtica. La traçabilitat del que seria el sistema d'estabilització ja la teníem, però ara hem de fer una traçabilitat peça a peça. Per què? Perquè aquestes peces compleixen amb les propietats un temps determinat. Vale? Això ho tenim certificat. Llavors, clar, hem de saber en cada moment en quin estat de la vida es troba cada peça. I si mai volem tirar endarrere per veure si hi ha hagut contaminació creuada, hem de poder traçar la peça. Això no ho teníem. Com a fortaleses que teníem, nosaltres ja teníem un mercat. Érem coneixedors del mercat i som actors del propi mercat. És Axioma i la Mútua sempre hem apostat a igualtat de condicions pel medi ambient. És a dir, quan ja vam crear el Parc Logístic de Salut, ja vam muntar doncs, uns sistemes d'estalvi de vapor, de reaprofitament del vapor, uns sistemes de compactació, d'estalvi d'aigua. Per tant, ja hi havia una visió mediambiental a la casa que va costar poc convèncer la direcció amb aquest aspecte. Teníem un hospital com a consultor. Van ser una mica conillets d'Índies, de dir, tenim això, proveu, digueu-nos què tal, què refem, ells també ens donaven una mica la seva opinió i han pogut adaptar un producte bastant a mida. La bugaderia ja la teníem, teníem l'esterilització, teníem el parc, teníem la infraestructura. Estàvem posicionats en el mercat, nosaltres com a proveïdors, que ja érem del sistema, ja teníem uns clients de cotó. Per tant, s'entenia que en aquests clients l'acció comercial havia de ser menor perquè ja hi érem a dintre i si estaven contents amb nosaltres, doncs, bueno, probablement podrien fer el canvi, no? Per tant, érem uns referents amb una part del mercat, si més no. Teníem un personal preparat, que l'únic que havíem d'ensenyar-li és acabada, perfilar una mica la tècnica i teníem totes les llicències en ordre. Això què vol dir? Nosaltres, al ser una esterilització a tercers, l'Agència Espanyola de Medicament i Producte Sanitari ens dona una llicència per esterilitzar. Nosaltres tenim la llicència d'esterilitzar instrumental. El que vam haver de fer és ampliar el marc i poder esterilitzar cobertura quirúrgica.
però tota la paperassa grossa ja estava feta. Molt bé, decidim posar això al mercat. I aquí passen coses. Primer, aconseguim treure un teixit amb les propietats que la norma diu. Impermeable, absorbent, ignífug, antiestàtic lleuger, resistent i que no emeti partícula. Cap problema. Ja el tenim, el posem a sobre la taula. El malalt, fem una enquesta i ens diu el malalt i el que opera. Perquè clar, el malalt a vegades està despert, a vegades no. I ens diu, m'he sentit confortable amb la roba, d'acord? Sec, no s'ha mullat, no és traumàtic, és a dir, no hi ha hagut cap grapa ni cap forat, i comparem amb l'hospital i diuen, i efectivament hem reduït les infeccions. Vale. Avantatge per l'equip mèdic, que són els que porten les bates i els pijames. Es redueix el risc, s'acompleix la norma i confort. A banda, hi ha millores ambientals. Minimitzem el residu, reduïm l'impacte ambiental i és un producte de proximitat, val? Amb la qual cosa, si mai hi ha canvis, si hem d'adaptar-nos a una cosa nova, doncs, bueno, tenim una certa flexibilitat a fer-ho ràpid. Què ens ha passat? No tot han sigut flors i violes, hem tingut inconvenients i dificultats, hem hagut d'aprendre una nova forma de treballar tothom. Són canvis de tècniques i canvis de tècniques en una sala quirúrgica és un tema important. Hi ha un malalt sobre la taula. Hem hagut de formar molt, hem hagut de fer dissenys nous de teixit, necessitem ampliar l'abast de la llicència, el pes. Aquest encara és un problema que tenim avui una mica sobre la taula, però no hi trobem massa solució. Si baixem pes, les propietats no les complirem. És un producte fàcil de reparar, val? És un producte que a vegades es forada, però es pot reparar. O es pot reparar o no es pot reparar, però si es pot reparar, repara i queda perfecte. I s'ha de fer una gestió dels estocs, perquè ens podem trobar, com que hi ha molta roba en circulació, que l'hospital aquí tingui un problema, i tingui molts submagatzems, i tingui un immobilitzat de roba dintre de l'hospital que és innecessari. Per tant, què tenim? Un producte amb un disseny a mida, val? Amb una nova manera de treballar de cinteria i apòsits, i material no traumàtic que han d'utilitzar els professionals. Aquí us explico una miqueta el procés, no? Com veieu és un cercle, una mica tot això va lligat a l'economia circular, no? És un cercle tancat. La part més important, crec jo, és aquest d'aquí, l'envio de l'hospital al lavado. El resto és adaptable i es pot canviar i modificar les vegades que calgui. Si això no ve aquí, tot això no passa. El rentat. Hem hagut de rentar diferent la roba. El cotó es podia rentar, podies posar un bany més o menys agressiu i mira, t'aguantava més o menys, aguantava més o menys, però anava fent i era un material barat. Aquí no, hem hagut de canviar la manera de rentar. Hem hagut de fer controls en el rentat, que no els fèiem. Hem hagut de comprovar tota la funcionalitat cada vegada de cada peça. S'ha de plegar manualment, que abans anava automàtic. L'hem d'empaquetar, és a dir, cada client diu com vol que sigui cada set. L'hem d'esterilitzar, hi ha un control en l'esterilització, tenim un tècnic gran que valida la càrrega i l'allibera cada vegada, s'expedeix, s'envia, l'hospital usa i torna a venir. I això 75 vegades per una peça. Val? Cada peça repeteix aquesta roda 75 cops. De fet, aquí hi hauria una fletxa que surt cap aquí que haurien de posar si es pot reparar o no i si torna a entrar. Ja està, és l'única diferència que hi ha. Per tant, tenim un procés, tenim un producte que compleix, el posem en el mercat, la mútua ens diu coses bones, coses dolentes, que es pot millorar i que no, però tenim una peça de roba que no durava 75 vegades, durava 30. Canviant processos de rentat, canviant processos d'esterilització. Per què ens passava això? Bé, doncs, probablement perquè la peça no vam acabar de trobar el proveïdor de roba inicial que feia falta. Fins que, efectivament, Sedatex, una empresa del grup Pica Aguilera d'aquí a Barcelona, es va posar en contacte amb nosaltres i ens va dir, escolta, això que vosaltres teniu que teniu problemes, us podem ajudar. I ens van fer un teixit que realment compleix la normativa, i a més estan aquí al costat, amb la qual encara ajudem més al propi client, no? Per tant, a l'any 2008 podem dir
que tenim un producte perfectament competent que podem tirar al mercat. I a més, tot fet a casa, des del fil fins fins al final, fins qui l'usa, no? I aquí una miqueta una comparativa que ens fan arribar des dels hospitals, és a dir, hem fet enquesta de satisfacció i és una comparativa que els hospitals ens han fet arribar, no? De dir, complim la normativa, sí, tant amb l'un sol ús com amb la nostra cobertura. Confort, l'un sol ús en té, però el nostre diuen que en té més. Residus, l'un sol ús té molts residus i nosaltres no tants. Propietats tècniques, l'un sol ús compleix els mínims, és a dir, la normativa et marca uns barems que els has de complir. Però clar, nosaltres els hem de complir 75 cops, amb la qual cosa, quan aquesta peça és nova o va agotant-se, diguéssim, anem baixant l'escala. Però quan nosaltres la rebutgem, encara està complint la normativa. D'acord? Per tant, quan és nova, compleix la normativa molt per sobre del que realment cal. El cost. S'ha de tenir en compte tot el moviment transversal, és a dir, cost. Hi haurà sets que són més barats, hi haurà sets que són més cars, material sol que és barat i material sol que és més car, però el conjunt surt més econòmic. Normalment, l'un sol ús fabrica a l'estranger i ens quedem aquí amb el residu, nosaltres ho fabriquem tot. Espanya, Catalunya, de fet és a Catalunya, Barcelona, Terrassa, queda tot aquí, marcat. Aquí ve una mica la part de dades, no? Nosaltres l'any 2010 ens vam posar en contacte amb Inèdit per fer una anàlisi de cicle de vida i una petjada de carboni del producte, comparant-ho una mica amb l'unsolús, perquè nosaltres sí que dèiem no genera tant residus, sembla que mediambiental és més sostenible, mediambientalment és sostenible, però hi ha un procés de rentat, hi ha un procés d'esterilització cada vegada que hem de veure realment quin impacte té això en el producte i en el medi ambient. Perquè quan estem posant una bandera de que som superecològics i realment no ho som tant. Doncs es fa aquest estudi i es comparen 75 metres quadrats d'un sol ús, un teixit d'un sol ús, amb un metre quadrat rentat i esterilitzat 75 vegades, que va ser el mateix, del nostre teixit. Val? De tal manera que amb un sol ús tenim 26,3 quilos de CO2 equivalent, i en el nostre cas, en el cas de la cobertura, són 8,2 quilos, i en el cas de les bates, 6,6. Recordeu que la cobertura és aquesta, les exigències normatives eren superiors, per tant, ja s'entén que ha de ser un pèl pitjor la cobertura que les bates en aquest aspecte. No? Però tot i així, estem 3-4 vegades per sota del que podria ser l'un sol ús. Primer mirem el gràfic de baix. No sé si es veu gairebé els que esteu al fons, segurament les lletres no les llegireu, però bueno, us ho explico. El gràfic de sota és el que en diem gestió finalista, un sol ús. Val? Tenim el fabricant, fabrica el material, val? I l'esterilitza i el posa en el mercat. Un cop l'hospital l'ha usat, això, basura. En el nostre cas, el fabricant, Sedatex, fa el material. El teixeix, el renta, tot. O sigui, ja veieu que aquí hi ha molts més trossos que aquí. Per tant, d'entrada, tu dius aquí, probablement, mediambientalment no sé si anirem gaire bé. Tenim una confecció, un embalatge, i llavors aquí és la roda, la mateixa roda, resumida, però és la roda que us he ensenyat abans. De dir, doncs hi ha un ús hospitalari, 75 vegades, es renta, s'asseca, s'encinta, s'esterilitza i tornem a engegar. I quan s'acaba, es recicla. Què passa? Aquí una mica també és un punt fort del nostre teixit. El nostre teixit, quan ha arribat a 75 usos, no el llancem. El donem un altre cop al fabricant, en fa fil, que serveix doncs, per fer fundes de cadires, serveix per fer codis de barres, etiquetes, serveix per fer bolsos, el que convingui. Per tant, es reaprofita aquest fil. No només aquí s'han fet estudis i només Axioma n'ha fet. Als Estats Units n'han fet d'altres. Entenc jo, perquè els números són aquests números són molt millors que els nostres, val? Entenc jo que igual l'un sol ús era diferent o la cobertura reutilitzable no hi havia tant impacte, però en el fons una mica és el mateix, no? El reutilitzable està bastant per sota que l'un sol ús, molt més que en el nostre cas, és a dir, nosaltres si haguéssim tret aquests resultats ens podríem posar una superbandera d'ecològics, no és el cas, nosaltres estem 3-4 cops per sota, ells
encara més. Per tant, el que us deia, un cop la cobertura quirúrgica arriba al final de la seva vida, la reaprofitem. És el que en diem economia circular. Això us ho llegiré perquè això ho he de dir com toca. L'economia circular és la principal estratègia d'Europa per generar creixement i treball, amb el recolzament del Parlament Europeu i del Consell Europeu. Pretén crear un marc polític i a realitzar una economia eficient, que hi hagi una baixa emissió de CO2. Identificar i crear oportunitats de creixement econòmic i impulsar la innovació i la competitivitat. Això en el nostre cas, doncs, què hem fet? Hem innovat en un teixit, sí que era veritat per salvar una miqueta els mobles, però en el fons hem hagut d'innovar en un teixit, no? Garantir la seguretat i subministrament de recursos essencials i lluitar contra el canvi climàtic. Per tant, és un concepte econòmic que s'inclou en el marc del desenvolupament sostenible i el seu objectiu és la producció de béns i serveis, nosaltres som un servei, al temps que es redueix el consum i el malbaratament de matèries primes, aigua i fonts d'energia. Per tant, proposa un nou model de societat, optimitza els estocs, és un punt que nosaltres podríem millorar, optimitza els fluxos de materials, energies i residus. L'economia de funcionalitat és una economia de la funcionalitat, és a dir, privilegiar l'ús sobre la possessió i la venda d'un servei sobre la venda d'un bé. Aquest seríem nosaltres, per entendre-nos. Donem un servei en contra d'un material. A la mútua no només hi ha aquesta iniciativa a nivell d'impacte ambiental, se n'han fet d'altres. De fet, la mútua l'any 2015... hem presentat el cinquè informe del Global Compact, en el qual, això és un pacte mundial de les Nacions Unides, en el qual és una declaració de bones intencions, no que tot són lògiques, però ningú les fa. És una crida a les empreses a alinear les seves estratègies i operacions amb els principis universals dels drets humans, treball, medi ambient i lluita contra la corrupció, i a prendre accions que permetin avançar en els objectius socials. A la mútua tenim accions fetes des de la part sociosanitària, des de la part assistencial, i a nivell de medi ambient, doncs, una de les accions és aquesta, és l'Esteripac. No? I aquest any, els de Global Compact ens han donat el nivell Advance. Hi ha només 70 empreses a Espanya que tenen aquest nivell, i em sembla que hi ha, no sé si són 15.000 o 17.000 empreses a tot el món que estan englobades dintre d'aquest pacte. Val? Doncs a Espanya, no sé si n'hi ha 1.500 o 1.700, doncs 70 tenen aquest nivell, i una d'elles és la Mútua de Terrassa, com a tota la institució. Dintre d'aquest, dintre del Global Compact, hi ha una sèrie de principis a complir, que és el que us deia, una declaració de bones intencions que ningú fa. Nosaltres amb l'Esteripac complim el 7, el 8 i el 9, que és mantenir una visió preventiva favorable al medi ambient, fomentar les iniciatives que promoguin una responsabilitat ambiental, afavorir el desenvolupament i la difusió de les tecnologies respectuoses amb el medi ambient. Val? A més, aquest informe el que valora és l'evolució d'això. Segurament fa 5 anys, les dades que hem presentat a l'Esteripac eren unes, que les que hem presentat ara són unes altres. Llavors, aquest reconeixement d'Advance el que fa és, no només mira el que fas, sinó mira que evoluciones. Per això te'l donen. Val? Per tant, des de la mútua anem progressant a nivell ambiental. Llavors jo dic una cosa, hem d'aprendre a pensar amb la R. Això ho vaig treure d'una gent que fa economia circular, que diuen, hem de repensar, hem de redissenyar, hem de refabricar, reparar, redistribuir, reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar energia. Per tant, pensar amb la R. Tot això vol dir que estem generant una nova economia, estem movent una cosa que ja s'està movent. És una roda que no ha de parar. Val? I hem de fer-la funcionar. Com han comentat nosaltres, aquest any hem ajudat o hem escrit una part del llibre de l'Ellen MacArthur Foundation. No? Sobretot hi havia una part que era destinada a temes hospitalaris. I ens van trucar i ens van dir, escolta, voleu participar? I vam dir, cap problema. I una mica hem explicat la nostra visió del mercat català i el mercat espanyol amb la cobertura quirúrgica. No? Aquesta sí la nostra part. Això és si el recurs és natural, i això en el nostre cas de l'Esteripac és un recurs no natural.
Val? Com veieu, pues, s'ha de reparar, s'ha de tornar a posar en funcionament, s'ha de refabricar, s'ha de reciclar, una mica totes les erres que anàvem comentant, no? Resultats d'haver fet aquest invent. Hem contrastat una amenaça. Per tant, hem passat de tenir una cosa que anava pel pedregar a, bueno, a tenir un producte digne sobre la taula. Servim actualment 60.000, ara ja són 70, perquè hem agafat una cosa nova últimament, seran 70.000 cirurgies anuals. L'acció inicial va ser defensiva i ara som proactius, és a més intentem fomentar tot el que nosaltres creiem com a eco, com a circular, com a logística inversa, intentem fomentar, intentem explicar-ho a la gent, intentem que tot això vagi a més, creiem que és el camí a seguir. Millora el nivell qualitatiu de l'empresa, incorporant l'ecoinnovació, la sostenibilitat i el pensament econòmic circular. Segurament no estaríem aquí parlant i Axioma no seria coneguda si no haguéssim fet, entre altres coses, aquest producte. Pensar en la R, recalco, per mi és la més important de totes. I tenim publicitat i introducció a nous mercats, ja no només a nivell espanyol, sinó també a nivell europeu. Penseu que el model del parc, ara l'hem ensenyat a Austràlia, l'hem ensenyat als Emirats Àrabs, l'hem ensenyat a Kuwait, l'hem ensenyat a Bèlgica, a Holanda, a Canadà. És un model bueno, innovador, una mica arriscat, que agrada. I per tant creiem que el futur ha de passar per aquí. Això és una opinió, inclús els professionals sanitaris també ho veuen així. Passa que fer això costa. A nivell de client, què ha notat el client? Un estalvi econòmic d'un 15% en cirurgies convencionals. Té un producte d'alt valor afegit, de gran confort i fet a mida, i rep un producte de proximitat, amb el que us deia que això té avantatges a nivell de quan s'han de fer canvis. No? I és un producte fet a Catalunya des de l'inici del fil fins al final de la seva vida. No? I aquí he volgut posar una comparativa que han fet un estudi també americà, del reutilitzable versus l'un sol ús, no? Ja us dic que els americans suposo que tiren, es compren molt cap a casa, perquè això surt bestial i a nosaltres no en surten bé. Però bueno, ells d'entrada ja han dit que un cost inicial d'un set són $60 quan aquí en són 200. Vale? Però jo no em miraria tant amb el cost, sinó em miraria el waste disposal, que en aquest cas és zero. En el nostre cas no és zero, perquè recordem aquest producte va embossat amb bosses, perquè vam haver de canviar, l'embolcallat inicial era també de reutilitzable, hem hagut de posar unes bosses perquè aquest embolcallat inicial garantia una esterilització d'un mes, només. Això és un problema per l'hospital, llavors hem hagut de canviar-lo, posar unes bosses que garanteixen una esterilització de 6 mesos, una esterilitat de 6 mesos, una caducitat. Comparant-ho, és millor tenir una caducitat de 6 mesos malgrat hi posis una bossa, que no pas tenir un embolcall reutilitzable que només duri un mes. Per què? Perquè estàvem reprocessant, amb la qual estàvem gastant aigua, energia, esterilitat, esterilització, vapor, sabons, reprocessant una cosa que no s'havia usat. És a dir, el quiròfan ens ho havia de tornar perquè havia caducat. I vam dir, home, doncs això no té cap mena de sentit, ha de durar. I malgrat hi hem posat un fungible nou, garantim 6 mesos de caducitat. Val? Això és bo pel client i és bo pel procés. I per acabar, aquesta és una frase que ens agrada molt, que diu, un periodista le preguntó a una pareja de ancianos, ¿cómo se las arreglan para estar juntos 65 años? Y ella le contestó, nacimos en un tiempo en que si algo se rompía, se arreglaba, no se tiraba a la basura. Pues, moltíssimes gràcies.